Clar, de vegades sembla, i això parlant-ho amb alguns amics m'ha passat, que els demòcrates estan defensant l'estatu quo, no? És com, ostres, les institucions, diguem, el sistema polític en aquest cas, no? I això jo crec que encara retroalimenta més el sentir que té l'extrema dreta d'anti-establishment o d'anar contra el sistema, quan realment van contra el sistema polític, a lo millor, però mai contra el sistema econòmic, no? En aquest cas no hi ha mai cap anti-establishment. Aleshores, jo ahir volia preguntar-te, Anna, reprenent una intervenció que tingués en apunt sobre la Dana, que parlaves de l'estado fallido i aquest gran marc conceptual que ells intenten pues, difondre per a fer pensar que no hi ha res que valga la pena finançar a través dels impostos i demés perquè no arriba a l'ajudar a les persones. I aquest marc conceptual que ha arribat ahir, òbviament, hi ha coses per a millorar, no? Que l'Estat ha de millorar i que, per tant, els demòcrates han de denunciar també. Però què hi ha darrere de tot això quan parlen d'estat fallido?